I avui em sembla que farem una mica d'espeleologia. Oh, sí senyor. Oi que sí? Sí senyor, així mateix, perquè avui parlem de la llegenda de la cova de Ribes de Freser. Home, com en saber-la? Com? Anava a dir com oblidar-la, però primer la sabem i després ja l'oblidarem. I després, en tot cas, però ja us dic jo que és difícil oblidar-la, perquè la història és fantàstica. Pensàveu que a Ribes de Freser només hi ha un riu i un pont? Jordi Ventura? Tu pensaves que a Ribes de Freser només hi ha un riu i un pont? Hi ha una plaça, també. També, Exacte. és veritat. Hi ha un riu, un pont i una plaça. I la piscina municipal deu haver. Segurament, No? segurament. Bueno, no ho sé, perquè sempre fa molta rasca a Ribes de Freser. Fa molts anys hi passaven coses com la que us explicaré avui. Ai, Atenció. ai. A Ribes de Freser hi ha una cova. Sí. Fins aquí arribem, perquè la llegenda que us explico es diu la cova de Ribes de Freser. O sigui, molt lerdo has de ser per no arribar a fer aquesta deducció. Doncs aquí n'hi ha molts que es quedaran aquí, però jo segueixo. Es veu que aquesta cova arriba fins a Sant Joan de les Abadesses. Direu, hosti, noi, quina cova? No, home, està al costat Sant Joan de les Abadesses. Tampoc n'hi ha tant, però no hi he entrat i no us ho puc assegurar. I la història és la següent. La filla d'un rei moro, que estava a Ribes de Freser, no sé què estava fent allà perquè no sóc historiador, va ficar-se a la cova un dia fugint del seu pare, que la volia casar amb algun vell. El típic que feien els moros d'abans, ja ho sabeu, això. Sí, Agafaven a la filla casadera, Sí. en edad de merecer un matrimonio. Buscaven el primer briatore que trobaven. Sí, senyor, com més ric i pudent, millor, i la volien casar. I la noia, doncs, s'escapa. Com passa en moltes pel·lícules de Disney. Total, que la princesa es fot a la cova i es queda dormida, que és el típic que passa quan entres en una cova terrorífica. Oh, i tant, no? sí, T'entra t'agafa una una son, escolta, tu sents uns udols de llop a dintre i tot. Mira, calla, em poso a dormir i ja passarà tot. Millor, em tapo amb una manta que em fa invencible i ja està. Aleshores, què passa? Que es queda dormida i apareixen, com per art de màgia, una colla de bruixes i es posen a ballar al voltant de la noia. Fins aquí cap problema. No, que ballin. mentre ballin... Mentre ballin, mentre no la despertin, Ja està. Què passa? Que aquell ball la converteix en una serp de 15 metres Mare fotis. meva. de llarg i 3 d'ample. Una boa constrictor, com a mínim. És molt, És molt, això, És molt, però abans ja n'hi havia de serps d'aquestes. Sí. Ara hi ha una elipsi de 10 anys... 10 anys. A la història, 10 anys. Passen 10 anys. Ella segueix serp, per Segueix això. serp, en principi segueix serp perquè li hem perdut la pista. Segueix serp. I el rei moro atrapa a un tio que estava... És una altra línia d'investigació. Molt bé. I no ens estendrem perquè es veu que un tio estava provocant el caos per la zona, muntant una guerrilla, reclutant catalans per derrocar els moros, un John Locke de la vida, qualsevol. I sabeu qui era? Qui era? Qui era? En Ramonet d'Altafulla. No m'ho puc creure. No, Però us què ho hi fa el juro. Ramonet d'Altafulla tan amunt? A Ribes de Freser, no ho sé, havia anat a pescar, potser, al riu. Recordeu que era pescador de mar, de tonyines. Sí. Doncs se'n va anar a Ribes de Freser a fer no sé què. Suposo que ja es volia retirar. En Ramonet d'Altafulla, que ja té experiència amb les bruixes, Exacte. Total, que el moro el veu tan valent i que algú li diu, ojo, que aquest tio és en Ramonet d'Altafulla, que aquest tio va tonyinar la seva dona amb un rem. I li diu... Quan en aquella època encara feia gràcia aquests gags de violència domèstica, Sí. Vull dir, fins a Martes i 13 tot això ho vam acceptar i no va haver-hi cap problema. Ara ja no, ara ja és tard. Molt de compte. Ara al tanto. Total, que el moro li va dir, va pensar que un tio que havia tonyinat a la seva dona amb un rem era perfecte per rescatar la seva filla, no? I li va dir, et perdono la vida si vas a una cova i em tornes la meva filla. El tio diu, vale. Vinga. Aleshores, quan està sortint de palau, una vella se li acosta, una vella d'aquelles típiques tapada amb una manta sense ull, esgarrada, li diu, la filla del rei s'ha convertit en serp. Per derrotar-la has d'agafar aquesta carta i ficar-li a la boca. Aleshores es transformarà en princesa i et portarà fins al tresor de la cova. Tot això ell li diu sense presentar-se. Però això que és una gincama que li ha muntat la bruixa, Sí. I la carta se sap què era o no? No era una carta, era una carta escrita. Una carta escrita. Em pensava que era una carta del màgic. De màgic, no? Sí, Era no, com este goblin... Com de Horacio Fournier, aquelles cartes... Heraclio. Coge este as de piques... Cartes opaques, Sí, que valen 5 euros, Home, cuidado. Però no les compreu als xinos. Això sembla que les fan amb marfil, aquestes cartes. Sí, oi? Sí, de veritat. Total, què fa en Ramonet davant d'aquella gincama que li proposa la dona? Doncs agafa la carta i li fot un clatellot a la vella. Se'n va a la cova, arriba allà i de cop li surt la serp de 15 metres. Ai, mare. Què fa en Ramonet? Què fa? Doncs es fa caca a sobre, pràcticament. Li cau la carta a terra i la serp li arrenca el cap. No! Us ho juro. Així va acabar el Ramonet? En Ramonet d'Altafulla acaba així, segons aquesta versió de la història. Moraleja,
mai et refiris d'un moro. No, esclar, d'un rei moro de l'antiguitat. De l'antiguitat, Ara ja... Els Martes i 13 han acabat les bromes, també, sobre això no hi ha cap mena de problemes. Una altra cosa. Estem parlant de l'any, vés a saber tu, 1700. Home, la correcció política aleshores era una altra dimensió, uns altres límits tenia. Exacte, l'últim sultan que va haver a Ribes de Freser no sé de quin segle és. Quin mal final el d'en Ramonet d'Altafulla per això, Molt malament, ens queda la tranquil·litat de saber que Joan Amades ens diu una de les versions acaba amb la mort de Ramonet Altafulla amb el cap arrencat allà. O sigui que és possible que torni a aparèixer. Final obert. Final obert.